aquesta quarta jornada Tot Esport amb les entrevistes parlant de futbol americà. Ho farem amb el Mario Ruiz, que és jugador o exjugador, o a veure, ara ens ho acabarà d'explicar, dels Terrassa Reds. Evidentment has mamat Terrassa Reds des de la teva infància, però ara tens un altre projecte i sense deixar de banda els Terrassa Reds. Ara ens ho acabes d'explicar perquè tens un projecte interessant entre mans. Mario, benvingut. Primer de tot, què et sembla el Tot Esport? Mira, em sembla una fira de l'esport molt bonica, sobretot per tot l'ambient que hi ha. Clar que hi ha esports grans, està el futbol, està el bàsquet, hi ha esports més coneguts com el handball, però m'agrada molt que es doni veu i imatge a aquests esports més petits com són el futbol americà, o he vist béisbol, he vist esports així que només he pogut veure en altres països, i la veritat és que estic supercontent de formar part d'aquest projecte tan gran. Ara jo deia, jugador, exjugador dels Terrassa Reds. Anem a explicar-ho una mica, perquè evidentment ets jugador, perquè en formes part, però estàs als Estats Units, expliquem-ho. Sí, bueno, jo des de fa ja un any i mig estic vivint als Estats Units, seguint un projecte de jugar allà a la universitat, cosa que és un projecte supergran i una motivació per mi, però jo he sigut jugador dels Terrassa Reds des de fa 10 anys ara mateix. Vaig començar amb 10 anyets, ara estic ja amb 20, així que una meravella, és un club que m'encanta i actualment quan estic aquí als estius, quan estic aquí durant el Nadal, jugo amb ells algun partit quan puc, si em dóna permís a la universitat, que aquest any me l'han donat, i també entreno a les noves generacions, a les categories formatives. Estic ficat en tot perquè el club és la meva vida i estic encantat de poder seguir ajudant-los i fent-los créixer amb el temps. Per tant, Mario, ets el que podríem dir un autèntic referent per a aquells nens que vulguin dedicar-se al món del futbol americà, perquè has aconseguit el que tothom voldria. I a més em comentaves que està a l'abast de molt poques persones, perquè molts pocs catalans heu aconseguit arribar tan lluny a Estats Units, no? Que és la millor lliga del món. No, home, clar, ser un referent... Quan jo era petit no hi havia tants. Però després va començar a sortir algú, va sortir un noi de Barcelona, va sortir un altre noi que és d'Argentona, que van aconseguir-ho i vaig dir, ostres, per què jo no? Saps? I sí, m'agrada pensar que sóc una mica un referent de les noves generacions que estan pujant, però tampoc em vull veure jo com una superestrella. Jo encara necessito créixer molt, només tinc 20 anys, crec que tinc una carrera que es pot seguir creixent i, bueno, fins a on pugui arribar, no? Vull dir, hi ha categories, vull dir, generacions noves que estan creixent ara i espero que arribin més lluny del que estic arribant jo per poder portar l'esport català el més alt possible. M'encanta aquesta humilitat que teniu tots. No, jo no sóc referent, però evidentment s'han d'emmirallar amb tu les noves generacions, perquè diuen, si ell ho ha pogut fer, nosaltres també podem fer, com ara tu deies que havies vist altres companys que hi havien arribat, i això ja és ser referent, obrir camí i creure a la gent que creu que és impossible, fer-los creure que és possible estar als Estats Units. Explica'ns com és viure el futbol americà allà, perquè allà és l'esport rei i evidentment no té res a veure amb com és aquí. Sí, la veritat és que és un esport molt diferent allà. Aquí, vulguis o no, és un esport més minoritari, no tenim tants fons. Jo he sigut part de la selecció espanyola, de la selecció catalana, i m'ha encantat. Ha sigut de les millors experiències de la meva vida i els companys. Però un cop arribes als Estats Units ja és més com un centre del rendiment, m'entens? Vivim per i per l'esport. Estem des de les 5 del matí entrenant, gimnàs, després fas les teves classes de la universitat, després tens reunions, que són potser 2 hores al dia de reunions, mirant jugades, mirant els contrincants, mirant tot, i després hi ha 2 hores més d'entrenament. És una cosa molt dura, però que si tu estimes l'esport i estimes, no patir, però aquesta sensació de, ostres, m'estic esforçant per aconseguir els meus somnis, els meus objectius, és de les millors experiències que pots tenir a la vida d'un esportista. Per això mateix hi ha tants esportistes del rendiment, considero jo, perquè estimen aquest sacrifici que fan per l'esport. I la veritat és que, no sé, per mi ha sigut un somni. No sé si va ser molt difícil l'adaptació, perquè el nivell suposo que allà està molt per sobre del nivell que hi ha aquí. Més que res pel que comentes, que aquí no es pot ser professional i ho has de compaginar amb el dia a dia, amb la feina i amb altres coses, i per tant no et pots dedicar exclusivament a l'esport. I en canvi allà sí, doncs per tant el nivell és molt diferent. A veure, avui en dia sí que es pot arribar a ser professional. Aquí a Espanya, per exemple, abans teníem els Barcelona Dragons, que crec que van desaparèixer fa un anyet i mig, però era un equip que ja jo vaig poder formar part del seu grup d'entrenament, i també hi ha altres equips per Europa que pots arribar a ser professional i cobrar bé. Sí que és veritat que el que tu has dit, tampoc pots cobrar com per viure una vida sencera com altres esports, però pots anar vivint mentre jugues. Però allà sí que és veritat que aquest canvi que fas, aquest esforç
i tot és brutal, és molt guai. I et dona veu això, a poder intentar créixer. I com es viu? Com es viu un partit? Perquè aquí, per desgràcia, doncs, un partit no hi ha moltíssima gent, ni molts seguidors. En canvi, allà és que es viu d'una manera especial, suposo. Sí, la veritat és que per mi ha sigut una experiència que és brutal. Jo és el que volia comentar una mica abans. No he arribat a ser jugador encara, perquè estic formant-me, perquè és això, el canvi de nivell és molt gran, però sí que he format part d'uns quants partits que m'han vestit per ser suplent i és una experiència increïble. Som 150 a l'equip. Això és una que pocs equips poden dir-ho. Només juguen 11, però som 150 a l'equip. Per tant, formar part és brutal i és una experiència de dia complet. Ve gent de tot arreu. Potser a nivell universitari la gent ho veu, ostres, serà com una segona, tercera divisió d'altres esports, però potser venen a un partit normalet, que no és un dia especial ni res, unes 5.000 persones a veure't, que no està malament per ser universitat, i divisió 2. A divisió 1 arriben als 50.000 a vegades. Però pel matí fem una cosa que es diu, fan el tailgate, que és la gent, els espectadors, queden des del matí, es van a una esplanada, fan festa, fan jocs a l'aire lliure, cosa que em sembla brutal. Sobretot si estàs a la universitat, els universitaris també fan molta xitxa a l'ambient, les barbacoes entre tots, estan tothom menjant junts. I després, quan comença el partit, un par d'horetes abans, a la meva universitat, cada universitat té una tradició diferent. La meva fem el Panthers Walk, que és literalment caminar tots vestits per meitat de la universitat amb la banda, amb les cheerleaders, amb tot per donar ambient, i després ja anem al camp i una hora després sortim a jugar i a calentar. Ja com per anar avisant que hi ha partit aquell dia i que ja comença. És que és tot un espectacle, Als Estats Units és un espectacle. Tot ho fan a lo gran, tot és més viure, és tot l'ambient i tot és molt, molt diferent. I com t'arriba aquesta oportunitat d'anar als Estats Units? Doncs va ser bastant graciós perquè jo ja portava molts anys volent arribar a aquest nivell. Era el meu somni des de que jo vaig arribar, vaig voler posar l'objectiu més alt que em podia imaginar en aquell moment, que era arribar a estudiar una carrera als Estats Units i jugar a futbol americà quan tenia 10 anyets, quan vaig començar el meu primer any. Per tant, jo m'he estat preparant molt, vaig voler intentar arribar a una escola internacional per tenir més avantatges, posar-me en contacte amb una empresa, que em van ajudar un muntó, van ser brutals, sobretot per fer el procés dels SATs per arribar als Estats Units, que són els exàmens aquests d'accés, els TOEFLs, els exàmens d'anglès. Però al final no em van ser ells els que em van donar l'oferta, sinó que jo estava jugant amb els Barcelona Dragons, que estava l'últim anyet, no sé si era l'últim o el penúltim, però estàvem por ahí, i jo estava només de practice squad, perquè tenia 17 anys en aquell moment, no era un jugador, clar, els altres potser arribaven a tenir 30, saps, era molt petit. Però vaig estar amb ells entrenant i l'any següent vaig fer el combine un altre cop, les proves. I quan vaig arribar, l'entrenador em va dir, ostres, m'ha agradat molt com jugues, m'agradaria poder tenir-te a l'equip, i jo li vaig dir, mira, és que aquest any ja vaig a la universitat quan acabi i no hi puc jugar, perquè si jugues, als Estats Units només tens 4 anys d'elegibilitat, i si jugues professional comença a comptar els teus 4 anys. Per tant, no em volia arriscar a no poder anar-hi a fer el meu somni per jugar professional, i que potser ni hagués jugat, em volia anar a l'equip per tenir-me allà, saps, perquè era molt jove, igualment tindria 18 anys. I aleshores l'entrenador em va venir, vaig tenir una reunió amb ell, i em va dir, doncs mira, saps què? Jo t'ajudaré a arribar-hi, era un entrenador americà, i això, em va posar en contacte amb un antic jugador seu, que era d'una universitat de Divisió 3, que estava en el procés d'arribar a Divisió 2, que era l'oferta més gran que m'havia arribat. I em vaig posar en contacte amb el jugador li vaig agradar, no sé, la meva personalitat, els meus vídeos que li vaig enviar, i li va enviar a l'entrenador de defensa, jo soc safety. I quan ho van veure em van dir, mira, saps què? Vine, et formem durant un parell d'anys per poder tenir-te jugant amb nosaltres. I bueno, doncs, així, d'un cop de sort, mira que havíem estat fent de tot per aconseguir ofertes, que havia tingut algunes de Divisió 3, d'una organització que no és NCAA, que és la gran, una més petita, que era NAIA, que estava molt bé. Però mira, em va arribar aquesta oferta a l'estiu, 2 mesos abans d'anar-me a la universitat, i vaig dir, mira, si no ho faig ara, quan ho faré? Saps? I aleshores vaig agafar l'opció que em donaven, vaig marxar cap a Virgínia, Estats Units, a la meva universitat que es diu Ferrum College, i bueno, doncs, allà segueixo un any i mig després, amb molta rotació, es pateix una mica perquè als C150 potser 70 cada any se'n van, o els fan fora, perquè és molt nivell. Per tant, que mantenir-me allà ja és bastant, però el meu objectiu és jugar i portar l'esport català a la boca dels americans.
Clar, perquè dius un cop de sort, però aquí també hi ha feina. Home, clar, són 10 anys de Aquí que feina. has estat treballant al darrere, per tant, no tot és sort, sinó que també tens aquesta implicació amb l'esport i tot aquest treball que has estat fent. I no sé, ara comentaves que és molt difícil perquè hi ha rotacions i cada any en marxa pràcticament la meitat de la plantilla, però quines opcions hi han de poder seguir continuant i poder escalar divisions? Seria possible o és molt, molt complicat? Mira, com a universitat no es pot. El sistema que fan ells és la universitat sencera està a una divisió. Per exemple, la meva universitat és bastant històrica, però ha anat creixent amb el temps. Al principi era un junior college, després va passar a divisió 3 fa, no me'n recordo, potser eren com fa 15 o 20 anys, van passar a divisió 3 i han estat fent el procés d'arribar a divisió 2. Jo ja sé que en la meva vida universitària mai arribaran a divisió 1, perquè és una universitat molt petita i que tenen que créixer moltíssim, encara ens tenim que adaptar a divisió 2. Que igualment hem quedat tercers de conferència aquest any, hem fet un molt bon treball, però encara tenim que créixer econòmicament i amb les facilities, amb les opcions de camp que tenim, les hem de fer créixer. Però si jo volgués arribar a divisió 1, cosa que segueixo veient un objectiu molt complicat, és un objectiu que vull tenir, però el següent pas és jugar a l'equip. Si ho volgués fer i tingués l'oportunitat seria transferir-me els meus últims anys d'universitat a una universitat més gran que tingui equip a divisió 1. Per canviar de categoria, Per haver de canviar de canviar d'universitat. Exacte. No és com aquí, que hi ha esports que potser si quedes entre els 3 primers de la Lliga puges a primera divisió. No, no. Són tancades i hauries de canviar d'universitat. Que molta gent ho fa amb el transfer portal, que se li diu. És a dir, que opcions n'hi ha, eh? Opcions hi ha, esclar. I molt esforç per la meva part per poder arribar. Estarem per ser-hi, no? 100%, això sempre. Doncs esperem que sí que vagi bé. Ja ens acabaràs d'explicar una miqueta més d'això, però ara centrem-nos en els Terrassa Reds, que és on vas començar, on vas créixer com a esportista. Parlem una miqueta dels Terrassa Reds, perquè la gent sàpiga ubicar-los i si vols jugar a futbol americà, on trobar-los. Doncs mira, som una entitat que estem a Terrassa, òbviament, com diu el nom. És una entitat que té categories des dels sots 11, sots 13, sub 15, sub 17, de categories de futbol flag, que potser molta gent no el coneix. No. És una modalitat de futbol americà sense contacte. Jo vaig començar-hi per allà amb els 10 anyets i és molt divertit, molt divertit. De fet, jo soc entrenador de futbol flag als Estats Units i a Espanya i és una modalitat superguai i segueixo entrenant-los. I després, cap al sub 17, que es diu cadet, el cadet, el júnior, que és el sots 19, i després el sènior tenim categories de contacte. I això és una entitat que històricament hem sigut bastant un equip de ciutat, molt de poble, molt nostre, però aquests últims anys hem arribat a primera divisió i jo he pogut ser part d'aquest procés d'estar des de tercera divisió catalana. Bueno, tercera és la catalana, hi ha 3 divisions a Espanya, des de tercera divisió fins a segona divisió, que ja és nacional, i poder pujar fins a primera divisió. I ara mateix el club té un projecte i una expectativa amb una bona imatge que veiem del futur, saps? Ara està en construcció el primer camp de futbol americà, que també hi serà a Terrassa, el primer camp que hi haurà a Catalunya i crec que a Espanya i fins i tot sud d'Europa, el primer camp només de futbol americà. I clar, tot això... Sí, vaig veure que estava ja en procés de construcció, exacte, no, aquest camp. Comencem, si tot va bé, comença a construir-se aquest any. I ja sense aquest camp, perquè encara no arribarà a temps, però debuta l'equip ara al gener. La conferència és tant Badalona Dracs, l'Hospitalet Pioners, els Mallorca Voltors i els València Firebirds. Quin ha de ser una miqueta l'objectiu de la temporada a la Divisió d'Honor, que és la màxima categoria, és a dir, la Lliga Nacional de Futbol Americà, màxima estatal en la que juga el Terrassa Reds? Mira, per poder-te contestar-te això et posaré una mica en context. Jo l'any passat, quan ho vaig veure, que era el primer any que arribàvem a Divisió 1, jo deia, ostres, aquest any l'objectiu és mantenir-se i potser intentar créixer una mica. Però clar, ens anar la van cosa suspendre molt bé, tot. no? Esclar, vam arribar segons de la conferència Exacte, i vau arribar a les semifinals. i vam arribar a les semifinals. Per tant, jo crec que aquest any que ja hem fet un salt, ja ens hem acostumat a la Divisió 1 i tot, jo crec que aquest any l'objectiu ha de ser, jo diria que guanyar. Es veu molt, molta gent ho veu molt lluny perquè hi ha equips com els Badalona Dracs, i a Madrid, clar, els Demons, equips així que ja porten molt temps a top de la Lliga, que tenen molts títols nacionals. Potser nosaltres no els tenim, però tenim la qualitat. Tenim els entrenadors, tenim un bon projecte i confio plenament en l'equip que aquest hauria de ser l'objectiu de l'any. Objectius de màxims. Exacte, jo ja estic
cansat de gent que diu no, ens volem mantenir. No, no ens hem de mantenir. Si ja hem aconseguit arribar a les semifinals el primer any, per què no arribar a les finals el següent any i per què no guanyar-les? Perquè què va suposar pel club doncs, arribar ja a aquestes semifinals del play-off la temporada passada? Jo crec que un canvi de mentalitat. Jo ho he vist, vaig venir a l'estiu per veure'ls, entreno amb ells, al Nadal entreno amb ells, fins i tot he arribat a jugar un partit amb ells, i el canvi de qualitat que es veu des que érem Sèrie B, segona divisió, fins que hem arribat a Sèrie A, que és la primera divisió, ha sigut brutal. La gent ja no és, bueno, avui vaig entrenar, avui no. Saps que potser passen altres clubs? Ara no, ara la gent està motivada, vol anar a entrenar, vol créixer, vol aconseguir l'anell, que és l'objectiu de tots els jugadors, veritat? Pues és això, a mi aquest canvi de mentalitat m'ha encantat. Ho veig més ritme, més dinàmic, amb més ganes de poder jugar. I de fet, em donen enveja, perquè al cap i a la fi, jo hi soc allà, estic fent el meu somni, però trobo a faltar la meva gent. Trobo a faltar els Terrassa Reds i jugar amb ells, per això ho faig. I em donen enveja aquesta possibilitat que estan tenint de poder arribar a guanyar una lliga aquí. Seria un somni, fins i tot per mi i fins i tot per veure'ls, perquè, vulguis o no, tot i que vagi jugant puntualment, quan no hi estic jugant amb ells, sóc un fan més. Clar, els va seguint, eh? Home, tinc a la meva universitat sencera mirant els partits a la tele. Tots som fans dels Terrassa Reds. Els retransmiteixen i estem tots allà mirant-los. Ostres, com van els Reds. De fet, aquest any vaig portar un amic i el seu objectiu vaig venir a Catalunya, va veure tot. I se'n va i em diu, el que més m'ha agradat ha sigut formar part d'uns entrenos amb els Terrassa Reds. Doncs estàs exportant el nom de Terrassa Reds Home, als és Estats l'objectiu, Units, no? Perfecte. Llavors, si l'objectiu ha de ser de màxim amb els Terrassa Reds, aquest equip no té sostre ara mateix, doncs. Jo crec que ara mateix venim, els Terrassa Reds, com ja he dit abans, venim de molt a baix, m'entens? Hem estat creixent els últims 3-4 anys. Ara mateix jo crec que l'únic objectiu, ja que hem estat creixent tan exponencialment, l'únic objectiu ha de ser seguir mirant cap a dalt. Perquè si ara ens aturem i ens volem conformar amb on estem, deixarem de créixer i no crec que sigui l'objectiu dels jugadors, ni del president, ni dels entrenadors. Ara mateix, mirar cap endavant, no tenir sostre i intentar aconseguir màximes. Doncs estarem pendents d'aquesta conferència est, a veure què passa, que ja comença ara a finals de gener. Anem a explicar una miqueta sobre futbol americà, perquè la gent a vegades té una mica de respecte a aquest esport, sobretot els pares, que aquests dies veuen com els seus fills es fixen en el futbol americà, i aquí hi ha una mica de por pel fet del contacte que genera aquest esport. A vegades fins i tot diuen que és un esport agressiu. Anem a trencar tabús, sempre ho diem des d'aquí, perquè evidentment no és tan dur com sembla, perquè teniu unes proteccions que fan que això no sigui tan dur. Expliquem les proteccions que porteu. Doncs mira, al camp, quan juguem, portem unes quantes proteccions obligatòries, però també hi ha voluntàries. És a dir, portem sempre 2 pats de genolleres. Aquestes estarien obligatòries, eh? Aquestes són obligatòries, les genolleres són obligatòries, portem 2 proteccions als laterals, als quadríceps, portem una al còccix, que poca gent ho sap, però és molt important. I després aquestes són les de cames. I després les altres proteccions que portem són... A dalt portem la coraza, que li diem. És com la típica armadura que veu la gent. Portem també el casc, que la gent no ho sap, però el casc tenen una tecnologia. Ha crescut això moltíssim. Perquè als Estats Units un problema que tenien als 80, estic parlant dels 80, perquè molta gent té por perquè veu les pel·lis. Ostres, mira, aquest jugador es va tornar boig i va fer tal, aquest jugador... Estem parlant de futbol dels 80, aquest esport ha crescut moltíssim. Ara mateix, prohibidíssim cops en el cap, vamos, és que ni t'ho imagines. Prohibit cops il·legals als genolls, coses d'aquestes. No, la gent està molt controlant això. I vulguis o no, és un esport que, com sabem que és un esport d'impacte, ens cuidem entre nosaltres. La gent no va fer mal. I és això, és molt complicat el fer-te mal. De fet, si jo m'he lesionat algun cop, m'ha sigut genolls, però ha sigut jo sol. Tu sol. Ha sigut jo corrents, ui, i fent un tall m'he trencat els creuats. Però això és una que et pot passar al futbol americà, et pot passar al bàsquet, et pot passar al futbol. Jo mai a la meva vida, i porto jugant aquest esport 10 anys, he tingut una lesió per un cop. Clar, és que la gent veu l'esport i es pensa que poden sorgir lesions dels impactes. Però és el que comentes, que més impacte és el que pot tenir un jugador de futbol que no té cap mena de protecció que vosaltres que aneu protegits d'aquesta manera. Perquè ara comentaves que el casc ha evolucionat molt, la tecnologia que té el casc, em deien que té unes espongetes a dins o no sé què té. Hi ha mil tipus, hi ha algunes que estan fetes
Per exemple, el Riddle Speedflex és el meu cas preferit, és el que jo sempre he volgut utilitzar. No és el que estic utilitzant a la universitat, perquè m'han donat un altre bastant bo també, el F7, però tenen proteccions. Hi ha alguns amb les espongetes inflables, que van molt bé, perquè són molt còmodes i te les pots adaptar al teu cap. Hi ha altres que tenen unes proteccions tipus diamant, que se li diu, que són com unes fibres, amb amortiguadors, que quan tens un cop t'amortigua que va de conya. També tenen a la frontal, que és la part on fa, diguem-hi, més cop que pot lesionar o et pot donar una conmoció o alguna així. Tenim com un hexàgon que amortigua, el casc es doblega i t'absorbeix tot el cop. Pràcticament, és que jo ho dic, ni ho notes, a no ser que sigui un cop superfort, que ja ho he dit, són il·legals generalment, ni ho notes. Per tant, aquesta por que hi ha i aquest tabú, jo crec que s'hauria d'anar, perquè el futbol americà, tot i que la gent no ho sàpiga, jo sempre el comparo amb els escacs. I això és la gent que no ho coneix, però l'esport tens per jugar a l'atac com... És molt pausat, això la gent ho sap, veritat? Pues, cada cop que parem, traiem una jugada nova. Potser tenim 40 jugades a un playbook d'atac. I a l'igual 10 o 11 a la defensa per poder compaginar. És com, vale, tu em treus això, saps això, el cavall que es mou així? Doncs tenim el mateix, tenim rutes a l'atac. La defensa té moments en els que et cobrim aquí però deixem aquest cop lliure. És com tot molt estratègic i molt de pensar-hi. Cosa que m'encanta, és brutal per mi, és com l'estratègia, per això m'encanta ser entrenador també. I després tens la solidaritat amb els teus companys i amb els rivals, perquè vulguis o no, tots som una família, sobretot aquí a Catalunya, sobretot els que juguem a seleccions, tots som una família. Potser al partit ens estem fent cops i la gent diu, ostres, que agressiu, però després ens estem abraçant al final del partit. Per què? Perquè tots ens coneixem. És un esport que no has de tenir por amb això. Al revés, és un esport que és l'esport per mi més complet del món. Clar, jo soc de futbol americà, està una mica sesgat aquesta opinió, però per mi és l'esport més complet del món. Tens estratègia, tens contacte, que podries tenir a arts marcials o al rugby, tens impacte com més un boxeo, un kickboxing, tens més l'estratègia dels escacs, com ja hem dit, a l'equip, com el bàsquet o el futbol. És un esport que té de tot i aprens molts valors. Clar, potser la gent té aquest desconeixement i no sap tot això que ens estàs explicant per sentir-te molt més segur a l'hora de jugar a futbol americà. Potser si féssim una mica més de pedagogia i la gent sapigués més del que es parla i de les proteccions que es porten, estarien una mica més tranquils. Ens parlaves de les proteccions obligatòries, però que també n'hi havia d'opcionals. Les opcionals les soleu fer servir? Quines són? Mira, les opcionals generalment són per temes lesions. Jo, el que he dit, no vull espantar ningú, he tingut dues lesions grans, però han sigut jo mateix. Exacte, remarquem-ho, Jo mateix, i perquè sóc hiperlaxa. És el meu problema de tota la vida. Si hagués fet gimnàstica, potser hagués sigut brutal perquè soc molt elàstic, però bueno, va ser una que em vaig caure pel carrer, no va ser ni jugar a futbol, que em vaig trencar el colze, i l'altra que va ser en un tall que se'm va anar al genoll. Han sigut dues lesions grans, però han sigut jo sol. Vull remarcar això perquè no vull que ningú s'espanti. És per la meva condició. Però jo portava una genollera de titani, que és bastant lleugera, es diu una Donjoy, que portava el genoll per poder eliminar qualsevol cop. Clar, com portem proteccions, casc i tot, pots portar proteccions dures que el rugby potser no podries portar-hi perquè si es dona algú no li farà mal. Estan acostumats. Després també porto una colzera, que aquí he vist els cromos que teniu, que es veu perfectament que tinc alguna negra al braç i diran, què és això? Saps? Però sí, porto una colzera també per protegir-me el colze. Gràcies a molts gimnàs que he fet ara als Estats Units i tot, me les he pogut eliminar perquè la meva musculatura ja m'està fent la pressió que m'estaria fent una genollera. Però durant aquest impàs que he fet he pogut portar aquestes proteccions extra que el futbol americà dona la llibertat que altres esports potser no et deixen. Ara tu ens deies abans, fa una estoneta, que ets defensa. Sí, soc defensa. Expliquem una mica, perquè la gent sap molt què és el quarterback, potser, però la zona defensiva no la té tan controlada. Expliquem les posicions i en què consisteix la teva tasca al camp. Mira, una cosa que sobretot aquí a Catalunya ha estat molt més barrejat, però quan ja puges a un nivell més professional, el que s'ha d'entendre és que hi ha un equip d'atac i un de defensa. Això és el que em deia de l'estratègia, saps? La gent d'atac del meu equip només juga contra la gent de defensa de l'altre equip. Clar, quan estàs a nivell més català, potser que hi ha menys jugadors, perquè és un club, que és més normal, la gent pot jugar atac i defensa, però quan arribes més lluny et defineixes en una posició. Per tant, dintre de la defensa, que és el que jo més domino, tenim els D-lines, que són la gent que va atacar el quarterback i fer pressió. Tenim els linebackers, que estan una miqueta més endarrere,
que són els encarregats de fer els placatges del joc terrestre, de les carreres i coses així, i cobrir els passes curts. Tenim els cornerbacks, té molts noms, ho sé, és una mica liós, però bueno, tenim els cornerbacks que Però estan a perquè les ens vagin esquines. sonant. Està bé que ens els vagis posant Clar, sobre jo la vaig taula. posant, que són els que estan a les esquines generalment, s'encarreguen o dels passes cap als costats o dels profuns, depèn de la jugada, perquè ja ho he dit, cada jugada és un món, i cada jugada canvia la teva responsabilitat. I després tenim els safeties, que aquí és on vinc jo, que són els que estan més al profund i tenen dos objectius. Són o els que s'encarreguen del passe molt profund o els que s'encarreguen de fer l'últim placatge. Per això són jugadors, es diuen safeties, perquè són el seguro de l'equip, m'entens? I, bueno, clar que et parlaré bé de la meva posició, per mi és la millor de totes, però som uns jugadors que tenim una visió de camp, una no? visió de camp molt ampla, tenim una visió de camp molt ampla i estem molt endarrere i podem ajustar. Per exemple, si veig que el meu D-line va cap a la dreta i el meu linebacker també i es genera un hueco a l'esquerra, dic, ostres, Tens controlat. l'aprofitaran, he de córrer. També és una posició molt mental, perquè generalment som gent més àgil, que pesa menys, i potser el que està corrent cap a mi pesa 100 quilos. Què hi fas? Has de córrer molt. Perquè el que jo sempre li dic als meus nens, si vas por és quan et faràs mal. Exacte. No has d'anar amb por, perquè mal no et faràs. Estàs protegit i saps la tècnica correcta. Per tant, la força és massa per acceleració, la força que tu fas. Per tant, si no tens molta massa, has de tenir molta acceleració per poder tombar aquesta persona i tenir molta tècnica. Per tant, és això, em sembla una posició molt completa. Després a l'atac, que crec que potser després teniu dos jugadors d'atac que us explicaran millor, però tenim la línia ofensiva, que són els que s'encarreguen de protegir el quarterback que tothom coneix, l'estrella de l'equip, que és un jugador que s'encarrega de passar la bola per les seves mans. És el que rep la bola i dona una carrera, que és un joc terrestre, o fa un pas, un joc aeri, o corre ell mateix, pot fer qualsevol cosa. Després tenim els corredors, que són els que porten la bola per terra, o reben algun pas curtet a vegades. I els receptors, que són els que s'encarreguen d'un pas llarg. Després hi ha posicions així intermitges, com un Tyrant, que és una barreja entre un O-line i un receptor, que és un receptor gegant i molt fort, que a vegades bloqueja i a vegades sobrepasse. És molt, molt, molt estratègic. I de veritat que és un esport, quan l'entens, xulíssim de veure, xulíssim. Ens estàs enganxant, el futbol americà. Home, és el meu objectiu. Ens ganes de mirar partits. És que si no ho fem així, mai creixerà, no? El que existeix al tot esport, Exacte. perquè ens interessem per esports que habitualment no podem veure per la tele. Ja per anar acabant, és que sempre tenim la mateixa persona en ment quan parlem de futbol americà. I després veniu vosaltres i em dieu, no, per mi no és el meu referent, però Tom Brady, amb tants anells de campió, sempre és la persona que tenim com a gran referent mundial del futbol americà. En el teu cas, segur que tampoc és així? No és el teu referent, perquè sempre em veniu i em dieu que no. Mira, jo et diré una cosa. No és el meu referent, però sí que l'admiro molt, en el sentit que és un molt bon líder, és un molt bon comunicador i és una persona que m'ha donat un dels missatges més importants a nivell de futbol americà que me l'he enganxat a mi mateix i me l'he fet meu, que és mai forçaré els meus fills en un futur a jugar a futbol americà, però sempre els no sé com dir-ho en espanyol, encourage, en plan, els motivaré a jugar. Encoratjaràs. Els motivaré a jugar-lo perquè el futbol americà és un esport difícil. I tu em diràs, clar, tots els esports són difícils, però la disciplina que té el futbol americà és molt gran, sobretot si tu vius als Estats Units o en un ambient així més professional. Tu t'aixeques a les 5 del matí. Clar, tu tens 10, 12 anys, com juguen allà, t'estàs aixecant superdora mentre els teus amics, com ell diu, estan menjant pancakes a la piscina amb la calor. O estan jugant amb la neu i tu estàs allà sofrint amb el fred. Que és sacrificat. És molt sacrificat. I també has de combinar-ho amb gimnàs i tot. Per tant, és un esport que és complicat mentalment i que jo crec que et prepara molt per la vida. A mi m'ha preparat moltíssim. Evidentment, perquè tot el que has anat adquirint gràcies a aquest esport, doncs ho has aplicat al dia a dia i t'ha fet créixer. I jo, com a fill únic, que sóc, per desgràcia no he pogut tenir l'avantatge de tenir germans, m'ha ensenyat molt a tenir germans al camp, perquè una cosa que passa al futbol americà és que si tu falles, tu no és el que rep mal. Jo potser fallo i me'n vaig a la jugada, però el que rep mal de veritat és el jugador que tinc darrere, que potser és més petit que jo, i un gegant li fa un cop. Què fas? Saps? Per tant, aquesta confiança i aquesta solidaritat que tens amb els teus companys s'acaben sent com germans. Els meus millors amics són jugadors de futbol americà. Clar, perquè es crea aquesta comunitat. És un vincle molt fort. Anem ja acabant, Mario, i et demanaria un desig a llarg termini i un desig per aquest 2026. Doncs mira, per aquest 2026, òbviament, tindria dos.
Que els Terrassa Reds guanya la Lliga, la veritat seria un desig que em faria super feliç guanyar per primera cop la de Divisió 1, que crec que mai ho han aconseguit. O potser ho han fet fa moltíssims anys i no me'n recordo. Però sí. I el següent seria un més personal, que seria poder arribar i jugar bé amb el meu equip als Estats Units, que seria ja un somni fer realitat per al nen que va pensar un cop anar-hi. I després, a llarg termini, jo sempre dic el mateix, fer créixer el futbol a nivell català i a nivell, clar, a nivell nacional, però sobretot a nivell català, fer créixer aquesta cultura, poder tornar-hi en 15 anys i ser un entrenador d'algun club, fer-lo créixer, motivar. La selecció espanyola ja està fent moltíssimes coses, ara ja escoltaré una miqueta més després, però super això, fer créixer l'esport a nivell nacional i català i poder portar un altre cop un equip professional com eren els Barcelona Dragons, que han desaparegut, que pugui tornar a haver-hi un equip així a nivell professional, que els nens catalans puguin veure cap a dalt i dir, ostres, jo vull anar-hi allà, que ara només tenim una a Madrid, doncs poder tornar a tenir una a Catalunya. Aquest seria, no sé, el meu somni. Doncs tant de bo es faci realitat. Jo crec que si tu formes part d'intentar fer créixer el futbol americà, Home. la cosa anirà bé perquè t'expliques molt bé i tens molta empenta i es nota que ho vius, que t'agrada i fas que l'altre s'apassioni d'escoltar-la i que vinguin ganes doncs, de jugar i veure futbol americà. Per tant, segur que anirà bé. Que es motivi la gent que m'escolta i que vulgui estar en aquest moment de fer créixer aquest esport tan bonic. Aquest és el missatge que li diria a tothom. Doncs moltes gràcies, Mario, per seguir, per explicar-nos molt més sobre el futbol americà, que et vagi molt bé a Estats Units, tant de bo es facin realitat els teus somnis, i també els Terrassa Reds, els anirem seguint aquí a la Lliga a veure com els hi van les coses. Que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies.